Federico. Ja heu fet preguntes. Crec que ja hi ha un problema. Bona tarda. Hi ha un article que estudies a la Constitució que diu que la sobirania resideix en el poble espanyol. Com solventem aquesta anomalia per nosaltres? Hi havia un article, abans de mencionar la Constitució de Cádiz, 1812, que deia que la nació era sobirana i que la sobirania espanyola residia de forma indissoluble en los españoles de ambos hemisferios. I què nas vol dir, los españoles de ambos hemisferios? En aquest moment totes les colònies, avui és Argentina, Xile, Uruguai, Colòmbia, Perú, no sé què, Mèxic, etc. Tot allò era Espanya, i era la nació espanyola indissoluble. Què ha passat? Va dissoldre. Llavors què? Diguéssim, quan Catalunya formi la seva república, ho serà. La Constitució espanyola estarà desfassada i hauran de dissoldre la Constitució espanyola perquè s'haurà dissoldre Espanya. No, no, Espanya continuarà existint, Espanya continuarà sent sobirana i la sobirania del poble residirà en el poble espanyol, igual que ara. I no hauran ni de canviar una coma de la Constitució. Perquè cap, fins a més, a cap lloc de la Constitució espanyola diu que Catalunya formi part d'Espanya. Petit detall, però no ho diu. No, ni tan sols surt la paraula Catalunya a la Constitució espanyola. Per tant, si Catalunya forma el seu propi estat, de bon rotllo. No ens volem barallar ningú. No som més que ningú, ni som superiors a ningú, però tampoc som menys que ningú. Tenim tot el dret del món a decidir el nostre futur i fer el que vulguem. Doncs escolti, els espanyols ens estaran igual d'units, igual d'indissolubles, igual de sobirans que fins ara, cap problema. I els hi desitjo el millor dels mons, com a tots els altres. Els nostres polítics tenen por de l'article 155? No, d'aquest tema no n'he parlat amb els nostres polítics, però... Com podem? Jo mateix, no. Jo tinc moltes pors, no és que sigui... no soc cap superheroi, no almenys, però això en concret a mi no m'ho fa cap. Primer, perquè l'article 155, en contra del que pensa molta gent, i diu molta gent, i repeteixen com un lloc molta gent, avui mateix la Rosa diu. L'article 155 no diu res de suspendre cap autonomia. Però ells ho porten així. No sé, diguin el que vulguin. També poden dir que la llei de la gravetat marca que els cossos cauen cap amunt. I en realitat els cossos cauen cap avall. Sí, si no s'ha d'entendre les lleis... La pregunta ja l'has entès, per això, la pregunta ja l'has entès. Ja, sí. Tu creus que hi ha una mica de mal rotllo amb això o què? Jo dic perquè és que si nosaltres estiguem endavant, nosaltres queden cagats malament. Hi ha mal rotllo, hi ha mal rotllo amb certa gent, no amb tothom, Però el primer que hem de dir és que no ens espantem per coses que no són veritat, que són falses, i desmuntem les falsedats, sisplau, perquè no hi ha res a la Constitució espanyola que permeti la suspensió d'una autonomia. No hi ha cap llei que contempli aquesta figura legal de suspendre una autonomia, cap llei. Per tant, si ho fan, ho fan a la brava, diguem-ho. Podríem fer-ho a la brava? Sí, pot ser. Però, si ho fan a la brava, veurem-ho. Perquè això es veurà a tot el món. Perquè som al segle XXI. Perquè som dins de la Unió Europea. I no ens en trauran, després també ho podem parlar d'això, perquè a la que optin per la força major, la democràcia espanyola perd. I no s'ho poden permetre. I la comunitat internacional no s'ho pot permetre. Per tant, suspensió de l'autonomia catalana no és legal, de cap part de la legalitat, diguem-nos nosaltres també les veritats legals. No hi ha aquesta figura legal, no existeix, no existeix. No existeix. Diu, l'article 155, i us ho dic de nou, de la Constitució espanyola, diu que en cas d'incompliment major per part d'una de les comunitats autònomes, el govern podria adoptar les mesures pertinents, després dels avisos corresponents, el procediment que marca la Constitució de les lleis, podria optar per obligar-la a una rectificació d'aquest
aquestes abolicions incomplertes. Hi ha gent que això hi veu una intervenció. Però no hi ha una suspensió, impossible. No, no se'n deriva de l'esperit ni de la lletra d'aquest article. No? Per tant, aquesta figura no és. Que poden fer el carcamal i l'animal? Mira, la història ens demostra que poden passar moltes coses, no? Però és que fent-ho perd. Per tant, jo no crec que ho optin per aquesta cosa. Què passaria si Marinito Primero ens invadeix militarment? Aquesta és una altra opció que també, si això passés, a la que els tancs doncs passessin el Segre o el Cinca o el Xaval, a la que es comencessin a veure aparèixer, vull dir que tranquils que no arribarien a Torre d'en Bar. Perquè abans, ja, tornem a veure quina és la situació. No som el 36. Això tots ho compartim, no? No som a l'any 36. I si això, en lloc d'arreglar-ho parlant, pactant, negociant i tal, ho volen arreglar en general, perden. Perquè acaben amb la democràcia espanyola. Els tenim guiats per les glàndules democràtiques. Enteneu la figura? Llavors, clar, si a més hi ha un impediment, en aquest cas, encara afegit, i és que l'exèrcit espanyol ja no és un exèrcit que va a la seva. Ja no és el del general Franco. És una agència que pertany a les estructures de seguretat europees. Per exemple, l'Organització de la Seguretat de la Cooperació Europea, l'OSCE. I aquesta organització té unes normes molt clares que han signat tots els membres i que han de complir, de les quals es diu, per exemple, que han de defensar els valors de la democràcia. Que no, les forces armades en cap moment no poden atemptar contra el funcionament o els valors de la democràcia. Que no poden actuar les forces armades de cap país contra una població civil desarmada. I en cas que ho fessin, van d'haver despatxats al Tribunal Internacional de la Dona. Com ha passat ja en diversos casos en els últims anys. Segon tema important. Una altra organització en la qual l'exèrcit espanyol forma part, que és la OTAN. Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord. El Tractat Fundacional de l'OTAN, que és el Tractat de Washington del 1949, diu clarament que es regeix per un comandament únic. I únic vol dir que n'hi ha un. No tants com estat membres, no? Un de sol, únic. Tots els espanyols ho entenen molt bé, quan hi ha una cosa única ho entenen molt bé. Per tant, comandament únic. I l'exèrcit espanyol està supedit a aquest comandament únic. I les normes de l'OTAN, a part de tot això que us he dit, de la democràcia, això que també ho defensen, i els principis de les Nacions Unides, dels quals hi ha el dret a l'autodeterminació, per exemple. Per això, ells ho han de respectar. A part de tot això, hi ha una norma molt clara que diu que cap exèrcit de l'OTAN pot fer operacions unilaterals sense el vistiplau dels socis i del comandament. Tant, si volguessin enviar, per exemple, la cuirassada al Brunei, no? I volguessin travessar el riu Xinca i entrar a Catalunya, per suspendre l'economia, o bé se sabia què. No arribarien, rebien una trucada del comandament únic de l'OTAN, de Washington, que baixa els camaren, no, no diria, no, és que esteu fent. Què dimonis, penseu que esteu fent? Vinga, cap a casa. Intervenció, no? Mediació internacional, seieu a una taula i no ens parlem, arreglem-ho amb democràcia, que vol dir votar. Per tant, a veure, podem tenir una imaginació molt fèrtil, i imaginar-nos tots els fantasmes del món i tots aquells que ens prometen doncs, el Mariano Rajoy i la Cospedal i la meva amiga Soraya i tota aquesta gent, no? Que diu que ens enviaran els quatre genets de l'Apocalipsi i que aquí hi haurà la festa i hi haurà les plagues d'Egipte. Podem imaginar tot el que vulguem. Ara, el món al qual vivim és el món que tenim i hi ha coses que en aquest món no es poden fer. Perquè som el temps que som i a la part del món no som. I aquestes coses simplement no. Per tant, el tema d'una intervenció armada és que el descartaria radicalment. Altra cosa és que hi hagi algun espontani amb bigot i tricorni que es despengi fent alguna calabarada. Però seria una acció individual que immediatament hauríem de castigar, frenar i que a més segurament ens acabaria junts. Perquè la gent encara reaccionaria
amb més fortalesa i determinació. Jo és el que penso, no sé. Bé, jo volia referir-me a la sobirania que recau al poble espanyol. Vaig llegir fa un parell de mesos un article, que em sembla que era el senyor Terra Cabres, però no recordo la qüestió d'ell, no tinc seguretat, que parlava de que si amb el supòsit de que es fes una consulta a tot arreu de l'estat espanyol i la resta de l'estat fora de Catalunya votéssim la independència de Catalunya i a Catalunya es votés que no, no ens la imposaríem la independència. No tindríem, per cert, no tindríem força que Catalunya hauria de determinar-se ella. No ens la imposaríem. I això, aquesta explicació, em va agradar molt. Sí, sí, és una inversió i una elevació a l'absurd que està molt bé, no? Això és per respondre a una altra cosa que diuen molt sovint, és a dir, que tindríem que votar tots, la sobirania del poble espanyol, i jo també quiero votar la independència de Catalunya perquè m'afecta com ciutat, bueno, i jo també vull votar les eleccions nord-americanes perquè m'afecta l'hòstia, no? I clar, també vull decidir el president dels Estats Units, no? Que després hi ha de manes a les nostres vides, bé, és igual. La qüestió és que aquest és un argument, i la resposta aquesta del Terri Cabres, que també pot ser bé, que és molt simpàtica, no? Està bé, no? De dir, no heu sentit o no? No? De dir, escolta, això dels catalans, perquè imagineu-vos la situació ridícula, podria passar, no? De que, bé, tot l'estat espanyol. Llavors a Catalunya decidim que no volem la independència, ens ho hem repensat, i ho hem reflexionat, i que hem fet cas al Rajoy i tal, que això seguim d'allà, i volem que no. En canvi, la resta d'Espanya, que estem farts d'aquesta gent, que se'n vagi ja d'una vegada, i voten que sí, que hem de ser independents. Llavors, clar, la majoria dels espanyols i el poble espanyol aquest sobirà ha votat que sí a la independència de Catalunya, però els catalans hem votat que no. Llavors, diguéssim, s'ha de proclamar la independència en contra de la voluntat dels catalans? La paròdia aquesta. Hi ha altres qüestions. Jo, quan em pregunto això, normalment dic que els espanyols que votin el que vulguin, doncs faltaria. O sigui, de la mateixa manera, jo no vull que m'imposin coses que no les volem, o que t'imposin el no poder votar, o que t'imposin el dèficit fiscal, doncs jo, que vull la independència de Catalunya, no seré la persona que els digui als espanyols el que han de fer amb les seves urnes i amb els seus afers. Si no ho volen, si volen votar sobre el sexe dels pingüins, és que m'és igual, ells són perfectament majors d'edat, ciutadans, responsables, i tenen tot el dret a votar el que vulguin. Vol votar sobre la independència de Catalunya? Molt bé, no prou, no? Correcte, és el que votem aquí. Perquè per això se'n diu autodeterminació i no alterdeterminació. Alterdeterminació seria que els altres decideixen per tu. I això, que jo sàpiga, no és un dret reconegut enlloc. Enlloc, a cap carta, a cap tractat internacional, enlloc, ningú parla que els altres han de decidir per tu. En canvi, hi ha un principi universal, admès, aprovat, un article, Carta de Nacions Unides, Pacte Internacional Universal de Drets Humans i Polítics, etcètera, reconegut a tot arreu, s'ha exercit moltes vegades, que és el dret d'autodeterminació. Un poble decideix ell mateix quin futur vol per ell. Perquè si no, haguéssim acabaria les pobles del món votant per impedir que aquells fessin no sé què. I clar, i això tampoc té cap sentit. Quan va votar Lituània no va votar els soviètics en general. Ara, quan voten els escocesos, no votaran els britànics, en general. Quan va votar els de Montenegro, no van votar tots els altres veïns. És autodeterminació, la pròpia determinació, decisió sobre un mateix, sobre el mateix col·lectiu, el subjecte que està votant. I penso que, clar, a vegades ens venen uns moments així una mica pelegrins. Jo crec que no ens hem de posar nerviosos i tenir els arguments molt clars, perquè a més tenim totes les raons del món. Això no ens ha de despertar. Bé, has començat el teu diàleg dient els motius per què els hem de votar. Un d'ells has dit els anys passats i el segon has dit per raons econòmiques. Llavors jo amb això discrepo. Jo crec que nosaltres hem de votar independència, anem a millor o anem a pitjor. És a dir, nosaltres hem de votar independència per no al país. Perquè si nosaltres només votem per economia, ja no som patriotes, podem ser llavors uns interessats. Jo crec que la principal font, tots els que estan aquí, tots els que han sortit al carrer proclamant la nostra llibertat, és per defensar la nostra llengua,
espanyol i defensar els nostres interessos, els nostres sentiments, els nostres... que som catalans. Que estem farts que estan entenint de nosaltres. Jo crec que, sincerament, crec que potser quan comencem el nostre en una hipotètica república catalana, no és igual que estiguem a fora de la comunitat econòmica europea. En algun lloc hem de començar. Hi ha altres països que van començar, com els jueus, amb un entremig d'àrabs amb condicions molt més nefastes que les nostres. Nosaltres crec que hem de votar que sí pel fet que som catalans. No sé com ho veus. No, ho veig igual, estic d'acord. És a dir, jo estic d'acord en que no és el motor el que ens inspira. Quin és el, per mi, eh? Quin és el motor el que ens inspira? Ara vine el tema econòmic. Jo crec que el motor ara mateix el que ens inspira no és ni econòmic ni tampoc cultural. Jo crec que és simplement de drets democràtics i de decència democràtica. No? És que tenim tot el dret, és que no ens poden tractar com si fóssim uns menors d'edat tutelats, no? O uns esclaus de no sé qui. No, nosaltres som gent lliure, i som ciutadans de ple dret i per tant tenim tot el dret del món i ningú no ens ho pot negar. No? I això jo crec que és el que està donant més força a aquest procés ara mateix. No? Aquesta assumpció de la teva dignitat democràtica. Som ciutadans, fets i drets i que no ens ho poden negar i no ens ho negaran i ho farem. Punt. No? Per tant, jo diria que això, aquest és el punt central. Potser no ha quedat clar, però bé, convidant la pregunta, jo crec que també és bo de recalcar-la. Ara, també és veritat que hi ha altres aspectes que també ens poden ajudar. Ens poden ajudar a portar més gent cap al camp aquest dels drets democràtics, ens poden ajudar a convèncer gent que potser està més indecisa, i un d'ells, jo crec que és el butxaca, no? De dir, és que ho estem passant molt malament, no és tant dir que entrarem al paradís universal o al jardí de Maloma de les 300 verges, no estem dient bestieses, eh? Estem dient que ara mateix estem pagant un preu molt alt i un peatge molt costós que la gent el nota amb patiment pel fet d'estar supeditats al poder. I això és veritat, les xifres ho avalen, i mireu si ho avalen, que ni de sol s'atreveixen a publicar-les. I diuen que les canviaran totes perquè això ajuda a l'independentisme. Clar que ajuda a l'independentisme. Les grans veritats ajuden a l'independentisme. I per això no, perquè les veritats això. Ja l'entenc, quan surt el Montoro i diu coses tan transparents, la veritat és que jo ho posaria dret a poc. Perquè ens ajuda tant, des d'home i tants altres. Però esclar, això, diguéssim que no és el motor, però home, també és una mica de carburant que el va estirant i fa que la màquina funcioni millor i que el vehicle aquest potser vagi una mica més ràpid, no? Perquè, per exemple, quan ve gent de fora, allà a Madrid ens toca molt parlar amb corresponsals estrangers, amb ambaixadors, amb tot aquest, ho fem molt discretament, això que s'ha de fer, però s'interessa molt el que està passant i hi ha molta inquietud, no? I llavors sempre diuen, és que això és clar, això és un tema, això és la crisi, si no hi hagués crisi no hi hauria independentisme. Dic, home, perdó, però és que fa molts anys que estem ficats en això. I això va començar molt abans que comencés la crisi, ja va començar a despuntar de forma molt, molt forta. No? I és un tema més de drets, de participació, de dignitat, de veritat, etc. Això és un tema. Ara, és veritat, de reconèixer doncs, que aquesta depressió econòmica, aquesta recessió que estem passant, doncs no ens perjudica en aquest camí. Perjudica el país en general, i molt. No? Però precisament això, per això que està perjudicant molt el país, cada cop ajuda més a convèncer la gent de que si diguéssim el nostre estat ens en podríem sortir millor, perquè tindríem més instruments, els governaríem més i millor i estaríem més a prop de les necessitats de la gent. I això s'ha de dir, perquè a més, no sé per què, bueno, jo ho dic perquè ho crec. Perquè penso que és així. Penso que ens perjudica, que té un cost important el fet d'estar supeditats a l'estat espanyol. I si un dels pobres no sabia molt de ser català, tot és economia? No. Estic dient que el motor no és aquest, però que això també hi és. Per tant, jo crec que s'ha d'explicar. Jo estava en un cas econòmic. No ho diria tan clar. O sigui que després, si no em digui, veus, ens heu enganyat. És igual si estem o no estem. I n'hem d'aconseguir el nostre país. Ho sabem. No ho sé, el tema de la Unió Europea jo crec que és important.
important perquè és un dels temes en què probablement els unionistes, els espanyolistes, doncs els tenen més avançats. Ja us ho dic, perquè és veritat que formalment, probablement, res no ens garanteix una permanència automàtica des de la Unió Europea. Res no diu que fotin la patada al cul, tampoc. Simplement no hi ha res. No hi ha precedents, no ha passat mai. Per tant, si ara jo us digués, jo sé perfectament el que passarà, i tranquils, romandem a la Unió Europea, i, doncs, clar, no us ho puc dir perquè no ho sé. No ho sé. Jo us puc dir, per exemple, doncs, que home, és molt difícil que sortim de l'euro, si no volem, perquè no són les monedes que trien els països, sinó els països que trien les monedes. Europa, Andorra tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I a l'Egistan tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I altres països tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I són dels més rics, per cert, en una passada. Per tant, una cosa és que ens expulsin de l'espai econòmic europeu, això és molt difícil, molt difícil. Una altra és que Espanya o algun altre estat exerceixi el seu veto, que ho han de fer, per tal d'impedir la permanència dels catalans a la Unió Europea. I això pot passar. Pot passar. Però pot passar. I això ens fa menys independentistes? No, jo crec que no. Però també, ja que deia veritats, diguem-la tota la veritat. Si el govern espanyol imposa a Catalunya el veto o la permanència de la Unió Europea, haurà reconegut la independència de Catalunya. Perquè no entra a cap cap que un govern expulsi una part del seu territori de la Unió Europea o de la Unió. Oi que Espanya mai expulsarà Astúries de la Unió Europea o la Comunitat Autònoma de Madrid? Si expulsa Catalunya, ha reconegut que ja no forma part d'Espanya. Si practica el veto, dificulta l'accés o consenteix en què Catalunya no és dins de la Unió Europea, ha reconegut la independència de Catalunya. Doncs moltes gràcies. Sí? Hi ha una cosa claríssima, és a dir, no sabem si en cas de la independència Catalunya cauria a la Unió Europea o no cauria, no ho sabem. No hi ha precedents, no hi ha res escrit, no hi ha lleis, no hi ha normes clares, no hi ha res. No ho sabem, però no ho sabem, no sabem si sí, no sabem si no, ho sabem. El que sí que sabem positivament, i si algú vol disputar que aixequi la mà i no ho discuteixi, encantat de discutir-ho. El que sí que sabem positivament és que si Catalunya assoleix la independència, surt del regne d'Espanya. Sí o no? Sí. Els que tenim la voluntat de votar, ho defensem amb rotunditat, però amb la mateixa rotunditat, en Rajoy diu que no es votarà. Bé, ja hem vist el plan que té el Rajoy, però doncs s'han hagut diverses preguntes. Per poder votar d'una manera legal, els que porteu la gaudentant en tot aquest assumpte, teniu un as en la mànega. Una altra pregunta que voldria fer és si el cens electoral no el serà i es pensen fer les votacions a través dels padrons municipals, els municipis on governa el PP ja han dit que no facilitaran el padró. Com podran votar aquestes poblacions o aquestes ciutats governades pel PP? Com han comentat abans, vaig estar molt implicat amb les consultes populars sobre la independència i molt especialment amb el grup que es diu Barcelona, que ho coneixeu. I bé, al principi, segur que us en recordaré, quan va començar tot aquest cicle, que va començar en el món, i després també al llarg de les diferents tandes que va haver de votacions, però en barra se va fer, no? Doncs, o sigui, la bronca era constant, era constant. Com ara, no? Potser més petit, però constant, no? I que això era il·legal, i que no ho podíem fer, i que enviaríem a la Guàrdia Civil, i que ens posaríem a la presó, i que ens acompararien, i que ens multarien, i que ens enviarien els fatxes, i que el fiscal general, i que no sé què. I al final, què? Heu vist algú a la presó? Algú li han imposat alguna multa? Ho han intentat, eh? Ho han intentat, no han desistit. Aviam. Votar és una cosa molt seriosa, molt seriosa.
sagrada democràcia, possiblement el fonament de la democràcia, que la gent decideixi. Que no consisteix en això, la gent pugui decidir. Per tant, votar no pot ser legal. Jo no ho accepto. Algú de vosaltres accepta que votar sigui legal? És que no ho podem acceptar. És que ens hem de resistir a acceptar que ens diguin això. No pot ser. Votar no pot ser legal. No, però quan s'ha dit un temps, no? Ah, però imagina't, ara votem sobre la rotació dels planetes, dic, home, no, estem parlant de política. No? Votar una qüestió política, d'alta política, com és l'independència d'un estat, ho és clarament, no pot ser il·legal. I en cas que algú interpretés que ho és, en cas que votar interpreti que sigui il·legal, què cal rectificar? La llei o el vot? Què hem de retirar? La llei o el vot? Això està molt clar. En cas que hi hagi una llei que obstaculitzi un vot, doncs és aquella llei que hem de retirar, no hem de retirar el vot. Per tant, si hi ha algú que està en tossut i que està en cafre, que no vol retirar aquelles lleis que diuen que obstaculitzen el vot, jo discrepo, discrepo de la major, però és igual. Ho diu. I si a més a més són tan cares que s'entossudeixen a no tocar aquestes lleis que ells diuen que fan que votar sigui legal, doncs aquesta gent no està complint la seva obligació. Per tant, no entrem en la trampa d'aquesta gent. Ens diuen que sí, què vol dir que sí? Què vol dir que votar sigui legal? No, no ho podem acceptar, això. És possible. És possible que quan, per exemple, quan s'aprovi la llei de consultes catalanes, que és el marc per permetre una votació regulada, legal, en l'àmbit català, i que el Parlament de Catalunya té pràcticament enllestida, estan esperant a no fer-la amb massa temps, perquè si la faran amb molt de temps, doncs deixarem més temps als altres per reaccionar. Per tant, diguéssim, ara el que estem fent és intentar fer-ho amb el temps suficient, organitzar bé, no? Però tampoc molt anticipat. Bé, sí, la llei aquesta està pràcticament a punt de caramel i hi haurà un moment que es portarà al Parlament de Catalunya, es portarà i s'aprovarà. Segurament, immediatament, recurs del govern espanyol al Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional és probable que faci una suspensió per parlar d'aquesta llei. Si malgrat això, a més, Martín Mas, president de Catalunya, es fa un decret convocant un referèndum, o el mateix dia que s'aprova la llei de consulta, un decret convocant la gent a votar un referèndum. Recurs del Tribunal Constitucional, suspensió de l'acord. Això és imaginable. És fins i tot probable. Va. Nosaltres què hem de fer? Ah. O sigui, primer, jo crec que hem d'adoptar la posició aquesta de dir, però com podeu dir, colla d'animals, que votar és legal? Però a quin cap li entra això? Aneu a la Gran Bretanya i digueu-vos això, us tractaran de sonats. Perquè ja els escocesos volen votar i què fan? La llei no contempla, hi ha un vot legal, però escolta, es posen d'acord, ho parlen, i diu, sí, clar que quin dia voleu votar, quina és la pregunta? Vinga, va, delego les competències, això que ara farem a Madrid d'aquí poc, no? Doncs allà ho hem fet, ho hem fet, vinga, delego aquestes competències, i el govern d'Escòcia convoca aquest referèndum perquè el govern britànic és així de catxó. I així de coherent, democràticament. No? Va. Doncs arribem a aquest moment i ens arriba, imagineu-vos, no? Ens arriba un paper, la taula de l'Artur Mas, poc broma, pocs problemes que té, i a més a més li arriba prou problemes, li arriba aquest paper del president del Tribunal Constitucional, del Pérez de los Cobos, militant del PP, peor del Partit Popular, mercenari del Partit del Poder, fins a quin punt ha arribat la competició dels tribunals. I un paper d'aquest senyor, signat per aquest senyor, que diu això que heu fet és molt lleig. I jo dic que això que heu fet té visos d'il·legalitat, per tant, sóc pensador de l'altre. Això pot passar. Què ha de fer el president Mas? O sigui, què li recomanaríeu vosaltres que fes el president Mas? O sigui, ha de sortir al balcó i dir, nois, hosti, no hi havia aquell. Se creu, eh? Se creu, però s'acaba la festa. S'acaba la festa. A milions de persones al carrer, no una, ni dues, tres, quatre vegades. Tota la gent activada, tots els atropes del barra, aquesta gent ferma,
veïns i tal, i els que no són de Torredembarra també, imagineu-vos si s'hi ha afegit gent, no? Tota aquesta gent empenyent el procés. Convoquen unes eleccions dient, va, fem un miratge. I el lema i el motiu principal d'aquestes eleccions és el dret a decidir, és fer un referèndum sí o sí. I pacta amb Esquerra Republicana. Un pla fantàstic que hem d'anar complint pas a pas. Pacta totes les forces polítiques que estan d'acord amb que la gent voti. I una cosa que semblava impossible, fa 3 anys ningú ho hauria dit. Una pregunta, per dues. Va, d'acord. Dues preguntes, però bastant clares sobre la independència i una data fixa, 9 de novembre. I perquè li arriba un paperet d'aquell senyor que és un mercenari del PP, ara sortirà el president de Catalunya, o qui sigui, dient, nois, tothom cap a casa, però home, jo no ho faria, eh? Jo no ho faria perquè pot acabar penjat una part de l'anatomia, que per l'aspecte no ho esmentarem, però és que a part és que no té cap sentit, no té cap lògica. Arribats fins aquí, hem de portar la democràcia fins a les seves conseqüències normals, naturals. La gent ha de votar, això no és normal, normal, legal, legítim és que la gent voti. No boicotejar, sabotejar el vot de la gent. Per tant, és que només cal que apliquem la lògica. I la llei, a veure, la llei és molt important, l'hem de respectar. Però és possible que en algun moment, en relació amb la legalitat espanyola, algun semàfor en vermell hi hagués. Hem dit de tant que sigui un, al mínim, doncs els passarem tots. Però és possible que en algun moment, perquè al cap de la mà, aviam, tinguem-ho clar, tampoc cal espantar la gent amb aquesta idea, però jo crec que és veritat, a la veritat s'han de dir. Anar a la independència o assolir la independència, el que hem de fer és passar d'una legalitat a una altra legalitat. No consisteix en això. Tens unes lleis, que són les espanyoles i tal, que te les fan, tu participes com pots, com et deixen, i dius, doncs no, ja estic una mica fart de tot això, i vaig, i jo doncs assumeixo la plena sobirania d'aquest poble i a partir d'aquí legislo de forma sobirana poble a poble amb una legalitat catalana independent. I aquesta transició d'una legalitat a l'altra en algun moment l'haurem de consumar, perquè la independència consisteix en això, precisament. Quan ens diuen que això és legal, que contra la llei, que trencar la Constitució, tot això, una de les que els hem de dir és, escolta, no votar no sé. Primera cosa. Segona cosa, no, més que ara no ens farem res, em sap molt de greu, perquè aquí mana el poble, ho sento. Aquí és el poble que mana, empenyo això, i jo si haig de triar entre el Pere i els pobles o el poble, tots els respectes per aquest senyor, que el mereix tots, doncs jo et diu el poble. I en tercer lloc els hem de dir, mira, anem cap a una nova legalitat, catalana, la independència de Catalunya, si ens hi voleu empènyer, i si encara ens hi voleu forçar i ens hi voleu fer anar més ràpid per precipitar-ho, doncs què us hem de dir? Que moltes gràcies a tots. No us he païssat una mica, no? El tema del cens electoral. Si fem més preguntes, intentaré també respondre aquesta o alguna altra. No para d'exemplificar com el comportament del PP alimenta el pudor independentista. Llavors, si ens plantegessin un terme mig, un pacte federal que garantís la Constitució, i que ens garantís totes les llibertats, la permanència de la Unió Europea, i que tan sols haguéssim de denunciar una representació exterior, com plantejaríem el missatge de l'altre? Ens quedaríem amb el que ens donen, ens allescaríem a la incertesa de sortir de la Unió Europea en el cas que no acceptéssim el pacte i ens exercitem el seu dret de veure. Què faríem? Bé, ara mateix la meva posició i la nostra posició del partit i de la gent que estem en Vallès és que ni fas de vi. Ni fas de vi. No. No. És a dir, ja arribats a aquest punt, doncs jo ho sento molt bastant. Haver-ho pensat fa 3 anys, quan el senyor Tomàs va anar a picar la porta de la Moncloa i va dir un impacte fiscal que van tancar la porta als morros. Haver-ho pensat aleshores. Ara, diguéssim, ja hem empès la cosa fins a un punt en què, o sigui,
res que impedeixi fer un referèndum és negociable. És innegociable tot allò que no permeti votar en democràcia a la gent sobre la independència de l'Estat. Però cosa perquè ho hem promès, i ho hem promès complirem. Llavors, aigualir una mica el projecte. A veure, jo penso que ets aquí. Una altra pregunta seria, i veus si hi ha algú amb ganes de fer-ho? Sí, veig gent amb ganes de fer-ho. Alguns insignes catalans amb moltes ganes de fer això. D'igualir, de trobar una tercera via, no? De pactar alguna cosa per tal de trobar una solució, un pastig entre mig, que no sigui la independència. Però també veig que aquesta gent, diguem-ne federalistes o de la tercera via o que sigui, aquesta gent s'estan quedant en el buit i s'estan quedant sols. Perquè les posicions a banda i banda són molt enrocades. Pel que us deia abans, o sigui, jo no veig una marxa enrere a Catalunya. Jo no veig el president Mas dient, hosti, sí, mira, ens ho hem repensat, refusat, vinga, tirem enrere, fora, s'acaba. Jo no ho veig, no ho veig. No ho veig perquè es suïcidaria políticament, no ho veig perquè no s'ho creu, no ho veig perquè el punt fins on ha arribat, no ho veig perquè fins ara ha anat complint, no? Tots els compromisos adquirits públicament, no ho veig. I en el cas de Madrid, que és el treball, i el que veig dia a dia, és que no s'ha dit. I diuen que no, jo dic que no. I llavors un dia surt el Rajoy i diu, ah, tinc un pla secret. I anem veient, no?, els resultats d'aquest pla, i aquest pla és el no de sempre, el no, i no res. I fan una aquelarre aquí a Barcelona i es limiten a cridar molt i a xiscar. I clar, llavors els dius, escolta, què penseu fer per impedir que nosaltres votem? Ui, cridarem encara més. Doncs anem a cridar. Però no mouran peça. Jo crec que no mouran peça. De vegades la pregunta que em faig anar, quan entro en aquell hemicicle, al Congrés dels Diputats, miro, i em faig la pregunta, queda vida intel·ligent aquí dins? Aquesta pregunta. I no, la resposta és que sí. Sí que queda, però no es manifesta. I per què no es manifesta? Doncs jo diria que és que aquells més intel·ligents que hi són, perquè el Rajoy no és bo. La Soraya no és bo. De fet, és un mitjo llest. I hi ha molta gent allà que no ho és. No són bo. Ara, jo crec que estan equipats. I potser sí que se vindria allò a negociar, a pactar, a intentar doncs frenar-ho a través de la seducció, però estan arrabats. O sigui, el primer pas que fessin, la primera deferència, no? la primera gentilesa cap a les aspiracions catalanes, els saltarien a la llogar. Ja tenen una posició prou precària per la crisi, pels escàndols financers, el cas Bárcenas o Mandarín i tot plegat, perquè si veus que a més cedeixen a les pretensions dels catalans. Els hi salta aquell del bigoti, el José María Andar, la senyora del bigoti, la fundació del bigoti, els diaris de la caverna, el món de l'ABC, la Razón, la Gaceta, no sé què, les teves, la Intereconomia, la 13, i ja tots els números, perquè ara ja la 1 o la 2, ja tots es van, gairebé, tots van a la xacorda, els hi salten a la llogar, se'ls poleixen dos dits. Ho saben, tenen una posició relativament fràgil i el Rajoy o la Soraya, els que ara diguéssim manen, saben que poden deixar de manar si fan moviments d'aquests. Per tant, quina és la meva previsió, el meu pronòstic sobre el que faran aquesta gent? Doncs continuaran fent el que hem fet fins ara, que és cridar molt i no fer res. El Rajoy ha basat la seva carrera política en no fer res. I a més ho diu tota la vegada, no, que és un tio com és un supervivent nat, és astut com pocs, eh? D'allà diu, mi decisió fue no decidir, i fue muy acertado. Però t'ho diu, tota la vegada. I es queda tan ampla. És que és així, en lloc... O sigui, no resol els problemes, els dissol. Dissol. En recordeu els ilillos de plastilina? No, el filet, no, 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 no,
Escolta, doncs ha esquivat el trèmol i continua tan aixecant com sempre. És l'estil, no? Per tant, jo crec que el que podem esperar és més del mateix, aquest estil. No, jo crec que no baixarà de punt. I per tant, dependrà molt de nosaltres, que nosaltres siguem ferms, que tirem endavant, que complim el que hem promès, que portem, que mobilitzem el personal i ja està. No, jo crec que no hem de tenir por de que ens caigui el cens. Sí, el cens, bé, escolta, a veure, jo he vist, per exemple, com es garanteix un cens fiable, us deia abans, no? Les consultes populars sobre la independència. No va haver queixes, ningú es va queixar. Hi va haver un sistema que va funcionar perfectament. Jo he vist com s'han fet referèndums, per exemple, a països del tercer món, referèndums d'autodeterminació. Hi havia uns observadors internacionals i fèiem referèndums i eleccions i coses amb gent que ni tan sols sabia llegir, en alfabets, no? Posant uns dibuixets, les coses. I com controlava la gent? Perquè ja no hi ha cens que valgui. Doncs, bueno, posàvem el dit aquí al dit i amb el dit xip, doncs, feien la seva marca dactilar i a partir d'allò doncs, donaven garanties que no hi hagués molt repetit. I... Creu. Si es fa en condicions molt més difícils que les que pot tenir la Generalitat de Catalunya, que és el govern de Catalunya, que ha convocat la tira d'eleccions, dos referèndums com a mínim, si no pot fer una cosa tan experimentada com és, doncs elaborar consens o recollir consens perquè la gent pugui participar o perquè la gent no faci trampes o perquè sigui fiable o perquè els observadors internacionals que vinguin diguin no, la votació ha estat una votació lliure, ha estat una votació justa. Jo tinc tota la meva confiança en l'administració de Catalunya i en tota la seva experiència, això que no hem de patir tampoc. Aquesta banda, a partir. Home, que van patir, sempre hi ha problemes, i els problemes s'acaben resolent, hi ha maneres tècniques de resoldre, i després això és feina de la gent que s'indica, per tant, jo hi confio. Que intentarà fer trampes, sí, però bueno, la feina és impedir que facin trampes. ¿No es posible que el gobierno británico dé facilidades a Escocia porque tienen la certeza casi absoluta de que va a salir que no? Sin embargo, el gobierno español, como sabe que va a salir que sí, como estamos haciendo nosotros mismos, pues por eso pone todas las trampas y da todo lo posible, ¿no? Porque no puede. Es posible que el gobierno británico dé tantas facilidades porque sabe que es probable que salga. Pero puede ser que sí. De fet, a les enquestes, en els últims mesos, el sí està guanyant Escòcia. El sí està guanyant terreny, el no s'està acostant i encara no estan empatats, però és possible, no sé, ens tornem a veure si voleu d'aquí dos mesos i és possible que ja les enquestes ja sortin empatats. Hi ha un tema que a més nosaltres tenim una mica en contacte, no? Amb els escocesos, amb els Scottish National Party, aquesta gent, tenim bona relació amb el moment. I ells ens diuen que sempre a les enquestes els han donat resultats per sota del que finalment han obtingut. I que tenen una capacitat molt alta de mobilitzar la gent, de girar resultats que semblen impossibles en algun moment. És possible que torni a passar, no ho sé. En qualsevol cas, escolta, fa 5 anys que totes les enquestes sortien resultats adversos a la independència de Catalunya, en cas d'una votació. I en aquest context, tampoc cap govern espanyol admetia la possibilitat de l'autodeterminació o d'un referèndum per decidir el futur de Catalunya. Tampoc. En un moment en què clarament l'independentisme numèricament era minoritari a Catalunya. Jo crec que, diguéssim, segur que el càlcul de probabilitats, el que pugui passar, pot influir, pot ajudar. Però és que més enllà d'això, jo crec que hi ha una cosa determinant, que és l'ADN democràtic d'un govern, o d'un partit polític, o d'un líder, no? I jo me des recordo, mitja dotzena de vegades, el tenia aquí al davant, no? Nosaltres, aquí mateix, ens encantaria i voldríem que ell fos el David Cameron d'Espanya. És que és el que volem. I que, diguéssim, se'l pugui parlar, i és que potser ens diu, no, mira, el 9 de novembre no ens va bé perquè no sé què,
però en canvi si fos el 2015 el mes de març, millor, perquè és el mes que tot floreix i potser tindríem resultats millors en contra, doncs parlem-ne, sí, ens podem posar d'acord. El que no farem mai és renunciar a una votació i al dret a vot que la gent es pronunciï. Per què? Perquè seria una falta de respecte cap a la gent. Perquè el que és important i irrenunciable és escoltar l'opinió i la veu de la gent, que és qui mana. És que hi ha coses que a vegades són molt difícils d'entendre perquè són tan evidents i tan òbvies que costen molt d'entendre. Però una cosa tan senzilla com... Recordeu la cançó aquella de la Revolució dels Clavells de Portugal, la gran de la Via Lorena, que deia "O poble que mai jove"? El poble és qui mana. El poble és qui mana. I sento tonteries. Els altres són servidors i estem al servei de la gent. Doncs això s'ha d'entendre. I si estàs al servei de la gent, doncs el més lògic és que diguis, doncs com que estic al servei de la gent, soc un servidor, jo faig la meva feina, que és agafar una urna, posar-la allà, perquè la gent pugui posar-hi la seva opció i pugui decidir. Aquesta és la nostra obligació. I llavors és surrealista trobar-te amb una gent que et diu que no pots votar perquè és igual. És que, clar, llavors ja no entenc res. Jo no entenc res fins a quin punt s'arriba a deteriorar un principi democràtic tan obvi, tan clar, tan irrenunciable. Ja els hi farem les carícies. No, és que, a més, a veure, però aquí hi ha un tema que també em sembla que hi hem d'insistir molt i s'ha de clar. Jo crec que ha quedat demostradíssim que el que mou a la nació o a la gent de Catalunya no és l'odi, no detestem ningú, això no ho fem contra ningú, no volem fer la punyeta a ningú. No? Simplement anem en positiu, volem decidir, volem ser majors d'edat, gent responsable, no? Que doncs vota i decideix què vol fer amb el seu demà, amb el seu dia de demà, és que tenim tot el dret del món. Però no perquè tinguem molta mania els espanyols, i els espanyols els volem, i encara no els volem, els tenim, i volem que siguin bons veïns, i volem tenir bones relacions, i volem que el comerç funcioni, i que sigui aquesta una frontera permeable. Una frontera que és una línia d'intercanvi com les de la Unió Europea. No és un mur, no volem fer un mur o una reixa com la Gibraltar, o fer-te una vinya, no som així, no ho volem fer. Volem amics, amics i veïns. Hi havia algú més? Sí, si és una última pregunta, o si hi ha alguna més? Bueno, és que la meva pregunta que podia fer abans que tu l'estat contestant ara darrerament. Jo penso que has parlat de la transició, que hem de tindre força, que hem de tindre empenta, però penso també, i certifiquen si m'ho veus així, que el que ens donarà realment la força és que sigui una transició pacífica. Si no és pacífica, els donarem la raó amb ells. Donarem prou elements perquè d'alguna manera ens torpedi, ens torpedeixin, diguem, tot el procés. Totalment d'acord, és essencial, és bàsic, és bàsic. I que si hi ha episodis de violència i d'agressivitat, que mai vinguin de la nostra banda, mai. Però és que això, és que ho estem aconseguint, és que tenim un poble que és màgic, és impressionant. Jo cada dia m'aixeco i dono gràcies al cel de tenir una gent i d'estar, de formar part d'un poble com el que tenim. Perquè clar, una demostració de fortalesa cívica com la de la Via Catalana és que no té preu. És que venien els periodistes de Ferrer i deien, vosaltres sabeu el que tenen. Vosaltres us adoneu el que esteu aconseguint. Aquest tsunami democràtic, no? Aquesta revolució cívica de gent pacífica, assenyada, amics, nets, homes, dones, de totes les classes socials, de tots els idiomes, de totes les creences religioses, tots aquí que faig del pa. Deia, home, és una mica fip. En algun moment hauria de fer coses més institucionals, hauria de fer conclaves i tal, i ho preferem, hauria de fer les passes també. Però és que és poderosíssim això, és que no ho para ningú. I fixeu-vos, aquell mateix dia, l'únic incident que hi va haver va ser a Madrid, en l'assalt de la ultradreta, al centre cultural Planqueu. L'únic incident de tota la zona. Les fatxes allà. Llavors, clar, això és tan valuós, com dius tu, és un tresor tan preciós, que no ens podem escapar.
I és un dels exercicis més importants, jo crec que tots l'hem de fer a la nostra vida diària. Jo m'hi trobo bastant sovint quan veus que, no, que intenta provocar. No? Quan vas, per exemple, a alguna d'aquestes cadenes de la caverna, aquestes televisions, que sí, ja sé que tindreu cadenes d'aquestes. No sé per què. Però, ja sé, la vas té molt de gent. I llavors intenta provocar, vinga, i em punxa, a veure si salta. A veure si saltes i deixes anar un rec, no? O insultes algú, o coses nerviós, o t'aixeques i marxes. No, sempre a plom, calma. I després t'has de prendre moltes pastilles d'aquestes de la tensió, eh? Sí, però tranquils, serens, som gent pacífica i no ens agrada cridar, eh? I seràs que s'exalti l'altre. Però això, jo penso que i ara que estem aquí, estem posant coses en comú, jo crec que ho hem de fer tots, cadascú, a la seva vida, no? Les seves relacions, jo, que no som uns exaltats, que no som radicals, que no volem trencar res, que no volem fer mal a ningú. Simplement volem ser nosaltres mateixos, decidir amb llibertat, amb pau, i fer el que pensem que és millor, modestament. No ho sé. Gràcies a tots i fins un altre dia a veure si tenim tant d'èxit com avui. Thank you.